Moltes gràcies, tant en Jordi Mateu com abans en l'honorat Sabater. Ara anem per començar la sessió tècnica anomenada de la catifa atlàntica a l'herbassar mediterrani, casos d'èxit. És una sessió en forma de taula rodona que serà moderada, en aquest cas, per la Mercè Trias i Tolosa, tècnica especialista en jardineria amb el Q Diploma in Horticulture, i participen en aquesta sessió l'Oriol Dalmau Pararols, biòleg i especialista en biologia vegetal mediterrània, en Carles Garcia, mestre jardiner format a l'Escola de Rubió i Tudorí i assessor tècnic en espais verds, i en José Antonio Muñoz Fernández, Head Greenkeeper i assessor tècnic de productes ecològics a Green Sport Garden. En aquesta conversa tècnica s'exposarà com està evolucionant el model de jardineria en el nou context climàtic. S'analitzarà la transició del verd intensiu cap a models més adaptats, revisant criteris de selecció vegetal, estratègies de manteniment i gestió responsable dels recursos. Una sessió orientada a criteris pràctics i aplicables al territori mediterrani. Quan vulgueu. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia a tothom. Primer m'agradaria donar les gràcies als tres ponents que tenim aquí davant per haver acceptat el repte i per l'entusiasme a l'hora de preparar les xerrades. Bé, doncs si fem una mica de repàs dels jardins en la regió mediterrània, ens adonarem que la gespa és una cosa, un element molt recent. Si mirem jardins egipcis, romans, etc. L'entrada de la gespa al jardí mediterrani va ser possible gràcies als sistemes de reg automàtic i seguidament van venir els productes que permetien controlar els fongs i les plagues que eren la conseqüència de barrejar humitat amb altes temperatures. Aquests problemes en climes més frescos no els tenen, com són els jardins anglesos, per exemple, que van entrar amb força i va ser una moda. Aleshores, en les regions mediterrànies, una comunitat vegetal formada per gramínies baixes i que es mantenen verdes durant tot l'any només existeix en zones humides. És el que anomenem prats. En el nostre clima, ara, buscant una solució en la recerca d'una gespa mediterrània que es mantingui verda durant l'any, doncs han entrat totes aquestes gespes, la C4, que de fet el nostre gram, el Cynodon dactylon, és una C4. Però ara mateix tenim disponibles en jardineria les oísies i altres tipus d'aquestes gramínies. Jo estic fent una petita introducció perquè després ells tot això ho desenvoluparan més. Fora de les gramínies també tenim els trèvols, per exemple, les dichòndries, la lípia. I la gespa mediterrània, com a conclusió, seria una gespa mediterrània sostenible, seria aquella que es manté verda durant l'hivern i més seca o adormida durant l'estiu. I està formada per una diversitat d'espècies. Però, què passa? Què fem, doncs, en parcs i jardins on és necessari disposar públics, on és necessari disposar d'aquests espais oberts, doncs perquè la gent hi faci coses, s'hi estigui. I les gespes esportives, com ho fem per reduir el consum d'aigua? I què passa amb els fitosanitaris? I existeix en el nostre clima alguna tipologia de vegetació herbàcia que podríem fer servir, que ens podria fer d'inspiració per a aquests espais que necessitem? I quina gestió se n'hauria de fer? I quina és la biodiversitat associada a aquests espais? Sabem de què parlem quan parlem dels serveis ecosistèmics, ara que està tan de moda parlar d'això? I són conscients de la seva importància? Per tot això tenim
en Carles Garcia, que ja us l'han presentat, que en Carles és mestre jardiner per la Rubió i Tudurí, amb més de 30 anys d'experiència, primer al Jardí Botànic Mari Murtra i després en gestió de jardineria pública a Malgrat de Mar, i ara actualment es dedica a l'assessorament d'espais verds, jardineria regenerativa i projectes de naturalització. El segon ponent és en Josep Antoni Muñoz, que és CAP, és greenkeeper i assessor de tècnic de Green Sport Garden. En Josep té una ampla experiència en la gestió de gespes esportives, de camps de golf. Ell va explicar un dia que fa uns 15 anys va sentir la necessitat de fer una gestió ecològica d'aquests espais i des d'aleshores no ha parat de provar tècniques i productes per arribar a aquest objectiu. Ara ens en parlarà. I per acabar tenim l'Oriol Dalmau, que és biòleg i màster en biologia vegetal en condicions mediterrànies i formació també en enginyeria agrícola, forestal i paisatgística. L'Oriol va ser durant molt temps el responsable de la naturalització del camp de golf de Caldes, de Malavella, i els resultats obtinguts van fer que molta gent s'interessés per la seva gestió i el camp va rebre visites de gent que gestionava altres camps per veure com s'ho havia fet per aconseguir aquests nivells tan alts de biodiversitat. I actualment l'Oriol és professor a l'Escola Forestal Casa Xifra, que els alumnes tenen molta sort de tenir-te, i també es dedica a l'assessorament. Doncs res, us deixo amb ells ara faran una introducció d'uns 10 minuts i després farem la taula rodona, que us convidem a que escolteu atentament i que us prepareu preguntes per poder-los-hi fer. Carles, quan vulguis. Per aquí? Sí. Bon dia a tothom. Primer de tot, agrair al gremi per convidar-nos, per fer aquesta taula rodona, que penso que serà molt interessant. Comentar-vos que jo aniré molt ràpid i em centraré una mica amb la meva experiència durant aquests darrers 27 anys que m'he dedicat a la gestió, a la conservació dels espais verds públics d'un municipi durant molts anys. I us explicaré una mica el concepte, la filosofia i el per què, i em centraré en això, en prats, en herbassars. Bé, això, parlem d'una ciutat, d'un poble. Per tant, el verd, jo sempre dic que, tothom ho diu, diguéssim, l'entorn és que condiciona els ecosistmes que viuen en aquell entorn. Per tant, estem parlant d'una ciutat. Jo parlo de l'experiència d'una ciutat del clima mediterrani. La ciutat del clima mediterrani tenim aquesta història de que vivim en un clima on l'estació calorosa i seca coincideix a l'estiu, on tenim uns hiverns, relativament no són molt freds, normalment eren o són, per sort ara han tingut un hivern plujós. Bé, les ciutats tenen aquesta història que estan construïdes, que és un espai totalment artificialitzat, un espai on hi ha molts materials i on hi ha reflexions, hi ha materials que capten aquesta calor que finalment poden provocar l'efecte d'illa de calor. Això és per agafar una mica, introduir-nos en el context. Clima mediterrani. El clima mediterrani és un clima on hi ha una flora impressionant. Tenim milers i milers d'espècies que poden viure, que viuen en el nostre clima mediterrani, precisament per això, perquè és un clima tan rigorós i a més hi ha una fauna conjunta que viu amb aquesta flora, i això ho hem de tenir present dins d'una ciutat. Per tant, quan vaig començar a conservar, a mantenir els espais verds de Malgrat de Mar, vam intentar fer una jardineria adaptada. Adaptada a què? Doncs a aquestes condicions que us acabo d'explicar. I el primer xoc
que ja ho teníem molt clar, però ja a l'any finals del segle passat ja vam tenir una sequera important. De fet, així decrets o èpoques de sequera hem tingut 4 en aquests darrers 27 anys. Vull dir, 4 èpoques de sequera. I això ho hem de tenir present a l'hora de fer el jardí i de com mantenir-lo. Per tant, nosaltres les gespes, començaments d'aquest segle, ja les vam adaptar, vam utilitzar, que comentava la Mercè, només feien servir C4s allà on creien que era necessari tenir aquest estrat de gespa. I les C3, tot això ja vam deixar-ho d'utilitzar i també vam intentar incorporar i fins i tot utilitzar espais entapitzats no només en gramínies, en gespa, sinó amb altres tipus d'espècies. Adaptada i conscient. Vull dir, nosaltres, com a jardiners, que som els que i tenim la feina de salvar aquest món, hem de ser conscients de què fem. Cada cosa que fem, tot allò que fem, té unes conseqüències. Passen coses quan fem i passen coses quan no fem. Llavors, hem de fer una jardineria, o creiem que havíem de fer una jardineria conscient en el sentit precisament del que hem parlat fa una estona d'aquest 13-11, aquest decret, que ens obligava a gestionar, utilitzar d'una manera més sostenible els productes fitosanitaris. Nosaltres el que vàrem decidir és que la nostra acció fitosanitària és crear espais naturals, és crear espais on hi hagi natura, és crear espais on hi hagi plantes mediterrànies i crear espais on hi hagi aquesta fauna adherida amb aquesta vegetació, d'acord? Diguéssim, crear espais biodiversos, crear espais on hi hagi natura, perquè la natura sempre tendeix a un equilibri, sempre tendeix a una evolució, i hem de treballar amb això, hem de conviure amb això. I varen crear, grans espais on introduir els prats com a eina i com a instrument fitosanitari. Si tenim molta quantitat de biodiversitat, si tenim molta flora, tindrem aquesta fauna que ens ajudarà a no erradicar, però sí a controlar i a buscar un equilibri dins del que és l'ecosistema ciutat. I bé, això, anàvem dedicant-nos a sembrar i a crear espais molt biodiversos amb prats, que evidentment els prats, aquí l'anècdota que el company, nosaltres portem 17 o 18 anys, de fet t'he dit que ens coneixíem i sí que vam coincidir en aquella taula, exacte, que vam començar i que no va acabar de tirar endavant. Els herbassars és això, és buscar, ampliar, tenir una màxima biodiversitat. I per què? Doncs per generar processos, perquè passin coses també en aquests espais verds. Els espais verds han de ser llocs de natura, han de ser llocs biodiversos, hem de regenerar allò que la ciutat ha fet, que el que hem fet una ciutat és destruir. Hem desertificat un espai i per tant hem d'intentar tornar una mica a buscar allò que era i d'aquesta manera ho podem aconseguir creant espais verds molt biodiversos on hi hagi molts de prats, entre altres estrats vegetals, evidentment. I això requereix un temps, requereix una gestió, una conservació, i evidentment això evoluciona. La natura està en constant canvi, la natura segueix uns processos, té uns tempos. Els prats formen part d'una successió natural. Per tant, depenent com actuem, depenent com mantenim aquest espai, això pot evolucionar i pot acabar sent una altra cosa, depenent del que fem en aquell espai. I no només va evolucionant amb molt temps, sinó que també en un any. Els prats, la seva època interessant és finals d'hivern, és després de la primavera, a l'estiu s'assequen, evidentment que s'assequen, estem al clima mediterrani, fan llavor, llavors hem de fer algun tipus de gestió i a finals d'aquest estiu-tardor tornem a tenir brotacions, tornem a tenir germinacions i tornem novament a reproduir aquest procés natural d'un prat. Però hem de tenir present que el prat funciona amb les estacions del nostre clima.
Bé, el que vàrem fer, el que vam creure és que era necessari tenir diferents tipus d'estrat, diguéssim, de gespa, de prat. Llavors vàrem considerar que com a mínim tindrien les gespes, per sort o per desgràcia, però malgrat no teníem gespes esportives, allà tot és plàstic, i llavors sí que tenim un prat, diferents tipus de prats que els vam, diguéssim, dividir en tres prats diferents. El naturalitzat, el d'esbarjo, on la gent ha de trepitjar, ha de córrer, ha de jugar, ha de gaudir d'aquell espai, per tant té una gestió diferent que els altres dos, que és un prat de servei, on el que es pretén és que hi hagi moviment, hi hagi coses, hi hagi vida, però que sigui un espai també que puguem interrelacionar-nos també les persones, per tant té un manteniment diferent, i finalment un prat de refugi, un espai on no hem d'intervenir en el manteniment o hem d'intervenir d'una manera molt discreta anualment o cada 2 anys. Llavors, les nostres gespes, els nostres prats de C4 es van convertir, a mica en mica, en això que esteu veient. Vull dir, el fet de segar menys, el fet de segar més alt, això provoca coses, no? I al final el que vàrem aconseguir és tenir prats més naturalitzats. Alguns d'ells sí que requereixen o creien que ja acabo, sí que requereixen una mica més manteniment perquè hem de mirar que tinguin unes característiques i unes condicions òptimes per al gaudi, no? I llavors els espais poden, al final els vam seccionar en diferents tipus de parats. El primer parat, per exemple, és un parat on hi ha el gaudi, on la gent corre, juga, salta i està. El segon és un parat més alt, un parat on hi ha més diversitat, un parat on passen altres coses, i finalment els espais més llunyans, més amagats, més racons, són aquells espais de refugi, aquells espais on necessitem que hi hagi aquesta fauna perquè ens pugui solucionar molts de problemes que tenim o que generem dins les ciutats. Doncs això és un prat, o era un prat normal en el municipi de Malgrat. I quan deixem de segar passen coses com aquestes. Hem de ser tolerants, hem de canviar una mica el sentit de l'estètica, hem canviat una mica el nostre clima, el nostre model de jardineria, l'hem d'adaptar a aquestes condicions que tenim en el clima, que són condicions de fa milers i milers d'anys. Durant tot l'any passen moltes coses en un jardí, en un prat, per tant hem de tenir molt clar quan actuem i què fem, perquè el que deia abans, quan actuem, quan fem, si fem coses, passen coses. Qualsevol acció que fem en un jardí té unes conseqüències que les pot tenir amb la planta o fins i tot les pot tenir amb la fauna, que també la necessitem i és molt important en un jardí. La part animal dels jardins és imprescindible. S'han de gestionar de moltes maneres les segues, les sembres, i sobretot, que això penso que els jardiners no tenim massa, ja no ens en recordem, però hem de sembrar, hem de tenir prats, hem de sembrar plantes, hem de sembrar arbres, hem de sembrar, hem de fer que les coses vagin al seu ritme. La natura necessita uns tempos i funciona amb el seu tempo. I per tant, una mica el concepte de la gestió de prats i de la jardineria en el municipi de Malgrat durant aquests 27 anys és amb aquesta història de fer una jardineria adaptada a les condicions i sobretot conscient, perquè hem de viure en llocs saludables i segurs. I aquí crec que 10 minuts, 12 minuts. Sort que ell era el ràpid. 15 minuts. No. Ha fet 10. Ha fet 15. No canvia? No ha canviat. Ara. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-me a participar en el fòrum. Jo us explicaré una miqueta com hem fet el canvi de químics amb els camps de golf a completament pràcticament zero productes químics, només fent servir algun herbicida selectiu, però ni adobs, ni fitosanitaris, ni fungicides, fem servir res químic. Hem aconseguit, durant aquests anys, fer una petita evolució, que ens ha costat força, però ja ho estem aconseguint. Actualment estem portant un camp de golf a València, que era un camp que estava a punt de tancar perquè els costos eren molt alts de manteniment, i va ser l'oportunitat de poder oferir-li a aquest home
que ens donés un any de marge per fer-li el canvi, que intentés no tancar, que ens deixi treballar un any i que a veure com evolucionava el camp. Com ell ho tenia tot perdut, no perdia res, doncs ens va donar l'oportunitat de fer-li el canvi del camp de golf. Ja porta 3 anys, anem per 4. Hem reduït el pressupost pràcticament en un 70%, fent servir tot ecològic. La veritat que aquesta ha sigut la sorpresa més gran, perquè sempre teníem el concepte de que ecològic és car i realment no és així. Aquesta era una mostra, quan vam arribar, les casuarines estaven... És un terreny argilós, ells havien reduït molt les zones de reg i les casuarines, estaven, com veieu a la foto, estaven molt malmeses perquè no regaven, a més està a València, les temperatures molt altes, el terra estava molt compactat. Doncs, el que vam fer, nosaltres vam fer uns forats d'1 metre de profunditat, vam ficar els tubos de drenatge, els vam reomplir amb una barreja que hem anat evolucionant amb el temps, que són uns productes que retenen humitat, reduïm el reg pràcticament en un 50%, barrejat amb un bocaixí d'algues i amb biochar. Treballem hi ha molts tipus de biochar, nosaltres treballem amb un que està fent amb un forn pirolític. Vam ficar aquests tubos, els van clavar al terra, regaven per aquí, llavors també oxigenaven les arrels, perquè és molt important. Tenim el concepte de que la planta respira per la fulla, però tant per treballar per tema ecològic, tant per la planta com pels microorganismes que anem incorporant al terra, tenim que estar pràcticament airejant el terra perquè respirin també aquests microorganismes. El canvi ha sigut en 1 any i mig, pràcticament, ja es veu a la foto. Hem fet moltes fotos perquè si entrem amb noms de microorganismes, bactèries i tal, estaríem tot el dia i ho hem fet una mica molt ràpid perquè pugueu veure la diferència, que les fotos criden bastant l'atenció. Això és la recuperació en 1 any i mig de les casuarines, que no van tenir que tallar-ne cap. Llavors, això era el green, hem canviat el concepte de la construcció dels greens. Sempre s'ha parlat de les mides USGA, que és una mida que hi ha a nivell europeu, que fa treballar amb sorra de sílice, que només pots posar d'un 1 a un 5% de matèria orgànica. Nosaltres li hem donat la volta. No treballem amb la sorra de sílice. De fet, aquesta sorra, igual us sona, és de Lleida, de Bellpuig. Ja fa anys que aquí a jardineria, jo soc de Llavaneres, ara estic a València, però tota la vida que hem treballat a jardineria havíem treballat amb la sorra de Bellpuig, al principi sorra de pals, però quan es va acabar fèiem servir aquesta. Llavors aquí a la foto que tinc a la mà veureu que hi ha una cosa, hi ha com una capa a baix. Això és un producte que allà es veu, aquelles làmines, és un producte que portem d'Alemanya, que és per retenir humitat. Llavors aquí vam fer la prova per demostrar que realment els productes ecològics funcionaven i funcionaven portar-lo a l'extrem. Aquest green el vam sembrar el 9 de juliol a València, amb temperatures a la nit amb 24-25 graus, de dia ens anàvem a 37, va germinar tot, no vam tenir fongs i en qüestió de 2 mesos teníem 22 centímetres d'arrel. O sigui, aquest va ser la demostració més palpable de que funcionen els productes ecològics i podíem estalviar-nos els pesticides. Sobretot amb la germinació amb aquestes temperatures, que no tinguessin ni pítium ni res, va ser sorprenent. Aquí hem reduït el reg, nosaltres estàvem regant un green d'un camp de golf, normalment a l'estiu estem entre 7 i 8 litres d'aigua per metre quadrat, nosaltres estem regant 3 litres i mig per metre quadrat amb aquest green. I clar, nosaltres, perquè us feu l'idea, tot el camp de golf cada nit era al voltant de 2,5 milions de litres d'aigua. Això ho hem reduït en un 30%. Llavors aquest any hem incorporat productes nous que encara suposem que podrem reduir-lo en un 20% més. Llavors ja no és només el gasto de l'aigua, nosaltres l'aigua no la paguem perquè reguem amb l'aigua de la depuradora, tenim una presó al costat i llavors la depuradora de l'aigua de la presó és la que fem servir. L'aigua venia, com totes les depuradores, no és que estiguin gaire bé, però l'avantatge que tenim al treballar amb ecològic és que la matèria orgànica que aporta la depuradora les bactèries l'aprofiten. Llavors, en aquest cas, l'aigua ens serveix d'aliment per les bactèries. Llavors, l'aigua no la pagàvem, però sí la llum. Llavors, imagineu l'estalvi només amb electricitat que hem tingut. Llavors, això és el que hem canviat una mica el xip, perquè ara, avui en dia, s'estan posant molt de moda els robots de sega. Llavors, és molt important segar la gespa molt sovint, i llavors molts jardiners ens diuen que, clar, que si posem robots, quina feina els hi queda amb ells. Llavors, la feina que hem demostrat, que és molt important, que nosaltres hem fet aquí al camp de golf al canvi, és que és molt important airejar la gespa, per lo que us comentava del tema de que s'oxigenin, les bactèries treballin per nosaltres i l'entrada constant d'aire i d'oxigen a l'arrel descomposa la matèria orgànica. Quan vam arribar, allà veieu... aquella foto és d'un camp de golf, té més de 20 anys aquella foto, és del camp de golf de Taradell, i allà ja vam demostrar que airejar es nota el creixement de les arrels. La foto del mig van tenir la sort que quan vam punxar un any i vam tornar l'any següent a fer les feines
de punxat, vam treure els canutos d'on havien punxat l'any abans, que és l'arrel blanca, i al mig era on no havien punxat l'any abans. I allà es veu la diferència completament tant de l'arrel com de la fulla. Llavors, aquesta banda, aquesta foto d'aquí dalt de la dreta, era com estaven els terres quan vam arribar al camp de golf, i la de baix és com està ara. O sigui, hem aconseguit donar-li vida al terra. Hem fet un estudi metagenòmic, hem tret tota l'ADN del terra, del que hem fet durant aquests anys per demostrar-ho científicament, perquè la gent es prenia per bojos. Perdó. Bueno, i això és com està actualment el camp. És que és molt de temps, saps? Lluitant i picant pedra. Bueno, això és com tenim actualment el camp de golf, que aquí es veu perfectament com és un camp de golf ara. Hem eliminat els insecticides i els fungicides ecològics que hem aconseguit desinfectar el terra. Això és quan vam arribar, teníem fosàrium, rifactònia, allò és el grillotalpa, que també el tenim dintre dels greens, doncs tot això ho hem aconseguit eliminar-ho. De fet, fa 3 anys que no tenim el dòlar spot, que és l'esclerotínia, fa 3 anys que l'hem eliminat del camp. Va ser una cosa molt sorprenent perquè vam veure que analitzant el pH del terra el teníem a 8,5. I què passa? Que al fer l'analítica metagenòmica han descobert que la nostra planta està molt protegida per la vida que hi ha al terra. Llavors no s'està alimentant del terra. Com no entra en contacte directe amb el terra, el pH no l'afecta. La planta continua treballant i el pH el que ens fa és que ens manté a ratlla els fongs. Llavors estem treballant amb un pH de 8, 8,5, que seria impossible tenir la gespa verda, però hem aconseguit per la quantitat de vida que hem fet al terra. Aquesta ha sigut la gran diferència. Llavors, els fongs els hem eliminat, el grillotalpa també, amb productes ecològics. Llavors ara és molt curiós perquè en els greens no en tenim i en canvi quan te'n vas a la part del RAF, que no fem tractaments, estan tots allà ficats. O sigui, no els hem matat, només els hem desplaçat perquè els hem molestat amb la quantitat de productes que hem anat incorporant al terra. Aquesta foto, aquesta màquina us sonarà, és un Avanús d'aquí de Vilassar. Quan vam tenir la dana fa 2 anys, aquest green va estar completament inundat, com veieu a la foto, vam estar 1 mes i mig sense poder accedir. I clar, quan van començar a segar-lo vam pensar, bueno, quan arribem estarà completament menjat pels fongs. Aquí veieu, bueno, estava espectacular i va ser el més sorprenent, que bueno, aquí va ser una mica una ratificació una altra vegada de que els productes funcionen, perquè el green estava espectacular, només van tenir que segar-ho manual per anar baixant l'alçada del green. Normalment seguem a 3 mil·límetres, ja estava pràcticament a 1 centímetre i la van baixar manualment fins que vam arribar a la mida que necessitaven. Però aquí, una vegada més, va quedar demostrat que els productes funcionen. Nosaltres treballem, ara que ja parlareu de la intel·ligència artificial, tenim un programa d'intel·ligència artificial, tenim uns sensors al terra que ens envien temperatura, humitat, tots els paràmetres que tenim. I llavors ens avisa quan tenim 72 hores abans quan podem tenir dòlar. Si veieu aquí, són totes les alertes dels dòlars que podíem haver tingut durant aquest any. La sorpresa era que no vam tenir el dòlar. O sigui, teníem tots els números perquè la malaltia sortís i la van mantenir completament a ratlla. Llavors ara hem canviat els paràmetres de la nostra intel·ligència artificial, adaptant-la al nostre camp, però l'hem deixat durant 2 anys per demostrar que realment els productes funcionaven, que per molt que tinguéssim el dòlar spot, que poguessin tenir fosàrium, el que fos, el nostre camp estava completament net de fongs. Llavors ara ja hem canviat els datos, aquest any suposo que ja sortirà negatiu, però era una altra de les coses. Quan vam arribar, el camp de golf estava, ara veureu la foto del green del 3, aquest era el green, bueno, no era un green, era el pitjor que hi havia al camp, i ara veureu el canvi que va fer en 1 mes i mig. Van punxar-lo, van treure la sorra de sílice, en un 90% tot el que van poder, van canviar-la per la barreja que fem de les algues, el biochar i la sorra de Bellpuig, i van ficar també bactèries i microorganismes que treballessin com a adob per protegir el green i per alimentar-lo. Hem eliminat el nitrogen, fa 3 anys que no fem servir nitrogen químic, que era el que més contaminava, ho aportem tot amb nitrogen a base d'algues o bactèries fixadores de nitrogen. Llavors, això era on veieu la bandera, això d'aquí dalt, això ja veieu que era el green, hi havia 2 colors perquè tenien que anar posant tepes constantment, perquè com els anaven morint, anaven posant tepes, però sobre la mateixa base que teníem. Aquí vam punxar, vam escarificar, vam fer totes les feines que podíem, vam ressembrar.
Aquí es veia, a aquella foto veieu el biochar com amb els foradets havia penetrat fins a l'arrel. El biochar va molt bé perquè a part de retenir materials pesats, perquè no afectin a la planta, retén humitat i serveix també perquè les bactèries i microorganismes visquin a les seves cavitats, perquè és molt porós. I també serveix per retenir humitat. També fiquem un producte triturat per retenir humitat, que ja veieu que van començar a brotar les granes d'agròstics, van començar justament enganxades a la fibra aquesta, perquè és la que més humitat té. Vam ressembrar el camp, tindríem uns 35 graus de temperatura i com la humitat la va mantenir molt bé l'arrel, en comptes de 7 dies de germinació la vam adelantar a 3. Als 3 dies ja va començar a germinar la llavor. Llavors després vam fer un recebo, vam deixar-ho tot completament pla i així és com estava després d'un mes. O sigui, el canvi va ser brutal. Encara quedava alguna taqueta per aquí dalt i tal, però bueno, ara ja semblava un camp de golf. Llavors, això són els carrers és Bermuda, una C4 també. Teníem molt de problema perquè teníem molt de coixí. Llavors vam escarificar, vam deixar completament pelats els carrers, perquè, clar, quanta menys fulla té, menys aigua necessita i més ràpid arriba l'aigua a l'arrel, perquè si tens molta fulla i a més la C4, com creix molt horitzontalment, va fent capes d'herba i llavors l'aigua té que anar filtrant per totes les capes fins a arribar al terra. Llavors tens que regar més sovint. Llavors vam escarificar, aquí veieu la diferència com estava tot el camp, aquella foto molt alta, aquí va la diferència amb la bola de golf, vam escarificar tots els carrers i ara aquí veieu el canvi. Aquestes dues fotos són dels carrers de València, ara veieu la diferència de la bola, que en aquell l'herba estava molt més alta, ara la tenim a 1,2 centímetres, tenim els carrers, i aquelles dues fotos són d'un camp d'aquí, de Sant Vicenç de Montalt, que ara està tancat, que és on van començar a provar els productes ecològics, que era raïgràs, i allà també teníem un adob que és un derivat de les algues, i és on van començar també a jugar una miqueta amb aquests productes per eliminar els adobs químics. Llavors ara la diferència, la veritat que és bastant constant. Llavors ara anem experimentant amb productes. Això és una prova que vam fer amb un cubell. Vam ficar el bocaixí d'algues per demostrar que era un bon producte per arrelar. El que veieu a baix és un producte que es diu Secalflor, que és un panell que retén humitat. Llavors ho vam ficar amb una galleda, vam ficar un tepe de Bermuda i ho regàvem amb 1,2 litres d'aigua cada 3 dies. I en 2 mesos i mig vam aconseguir 25 centímetres d'arrel i el que volien demostrar era que el panell aquest de sota que retén la humitat, hi ha molts productes que retenen humitat però la retenen tant que es queda aquí la humitat. Llavors genera fongs i podreja l'arrel. Nosaltres volíem demostrar que aquest panell deixava passar l'aigua. Quan es colmata d'aigua la deixa baixar. I la demostració va venir feta perquè si veieu les arrels tiren del panell a baix. Vol dir que van a travessar el panell i van a buscar la humitat avall. Llavors també, al tenir aquest tipus d'arrels, la planta està molt més forta. Necessita menys aigua, necessita menys fungicides, alimentació, o sigui, al final tot es redueix en el mateix, a l'estalvi d'aigua. Llavors estem fent totes aquestes proves i ara l'última que estem fent també, aquesta era l'última foto ja, l'última que estem fent ara pels tractaments foliars, estem treballant amb nanotecnologia. Ens vam posar en contacte amb una empresa que feia nanotecnologia per curar el càncer, els tumors, li vam enviar els productes ecològics que fem servir i ens han aconseguit fer una gota que és 100.000 vegades més petita que el diàmetre d'un cabell. Llavors, clar, pels tractaments foliars és brutal. Fas el tractament i la penetració que té la fulla és espectacular. L'hem fet servir amb tomàquet, en esvergínia ja morta i funciona molt bé i ara estem fent les proves en gespa. Llavors també això reduiria molt els costos i seria molt més eficaç qualsevol tractament, fins insecticida, perquè clar, no és el mateix, només el diàmetre de la gota, l'avantatge és que penetra espectacularment. I això és el que estem fent. Moltes gràcies. 19, 20. Amb quin es passa? Next. Ho preparen ells? Ah, sí. Bon dia a tots. Veieu, jo us explicaré una mica el per què hem de potenciar els herbassars arreu del territori i una mica, doncs, això, les possibilitats que ens ofereixen de cara al que seria el canvi climàtic, la resiliència i, sobretot, una part importantíssima que seria el tema de la biodiversitat, perquè la nostra sostenibilitat, en definitiva, passa per incrementar aquesta biodiversitat com a proveïdors de tots els serveis ecosistèmics. Dit d'una manera, l'aigua amb què reguem ens ve dels vegetals, a la evapotranspiració. Ara que s'ha ficat de moda la fixació del carboni
les C3, C4, les gramínies en general són grans fixadores de carboni. S'està tramitant a través de Generalitat el tema dels crèdits d'aigua i s'estan gestant, perquè això ha nascut, s'està començant ara, serien els crèdits de biodiversitat. Al final és el que en parlem de crèdits climàtics. Sí? I això us ho vull relacionar una mica amb els herbassars perquè realment aquesta mateixa foto, fixeu-vos la densitat d'espècies, el concepte de comunitat vegetal que ens generen, l'ajuda que... Això és una mica... Entre elles s'ajuden i es van fent la punyeta, perquè totes volen existir, però al mateix temps unes alliberen uns productes químics que ajuden a unes i a les altres. Amb això el que vinc a dir és que l'herbassar com a tal el tenim molt menys tingut, en el sentit de que, com us diria això, els índexs màxims de biodiversitat que tenim a nivell de Catalunya i arreu d'Europa estan fonamentats bàsicament amb els herbassars. I de fet trobem uns índexs de biodiversitats igual o superiors als que podrien trobar a gran part de les selves. Quan dic igual i superior no és idealitzant, és real, són números. Sí? Però per altra banda, i després dir-vos, a nivell de Catalunya tenim i de la conca mediterrània una gran importància. Catalunya com a tal ocupa un 0,3% d'Europa, però per altra banda tenim fins al 40% de les espècies herbàcies que té Europa. Si ens miréssim a nivell global, els climes mediterranis globals són els hotspots, que en diem que són els punts calents de biodiversitat i ocupen, què us haig de dir, ocupen un 1,5% planetari, de la Terra planetària, però en canvi tenen fins al 40% de les espècies vegetals i fins al 35% de les espècies animals. Paral·lelament, els climes mediterranis del món també són els climes realment on t'assumeixen, on tenim els màxims poblacionals. Te'n vas a Xile, la meitat de la població és el clima mediterrani, te'n vas a Austràlia, més de la meitat la tenim allà en el clima mediterrani. En definitiva, són uns climes que també ens agraden molt a sèrie, els hem xafat molt i paral·lelament són els espais a nivell planetari on tenim més biodiversitat. Ens han venut les selves. Les selves és entre cometes. Les selves tenen biodiversitat perquè no han tingut humans amb prou feines, no per una altra qüestió. Però si ens mirem índexs, ens mirem números, els igualem. I això és de vital importància. Si a sobre nosaltres vivim i estem actuant perquè estem treballant amb el verd, el que us vinc a dir avui és anem a potenciar les praderies, els camps de gramínies, anem-los incorporant qualsevol sistema antròpic. En el món de l'agricultura, ja ho sabem tots, els boscos han desplaçat les feixes, ha colonitzat territori i actualment les pràctiques agrícoles, ens agradi o no, no són gaire. Hem unit camps, hem reduït marges i utilitzem a vegades una maquinària molt pesant, molt recurrent, amb un contingut químic a considerar. Per tant, vinc a fer un replantejament del per què hem d'utilitzar aquestes gramínies. Per altra banda, ens ofereixen unes possibilitats paisatgístiques impressionants, perquè són de les plantes que ens ofereixen molt de dinamisme estacional, molt de dinamisme climàtic, fa vent, donen moviment, donen vida en aquests espais. Tindríem un exemple de la hiperrènia. Els exemples són a títol d'exemple i són una minoria en el qual vinguent a dir tenim tanta biodiversitat que he ficat 4 gèneres per poder tenir una idea. Tindríem el tema de les hiperrènies, que precisament aquest babac, és el que ens constituiria, això seria gairebé una C4, ens generaria la nostra sabana. Molts cops sentim ara les manifestacions, no, és que el món agrícola, caçadors agrícoles, no hem perdut la guatlla, hem perdut la perdiu. No, hem perdut hàbitat. No tenim aquestes espècies perquè no tenim hàbitat i perquè inconscientment la nostra gestió del territori l'està desmuntant aquest hàbitat. Si a sobre estem parlant que aquest hàbitat és dels que té màxim índex de biodiversitat a nivell planetari, crec jo que hauríem de fer una mica de reflexió a darrere i poder dir, anem a canviar 4 cosetes perquè al final és el nostre dia a dia que està transformant aquest territori. Per tant, tindríem la hiperrènia, teníem les estipes, molts cops anem a fer un jardí i sembla que si és de fora
serà un plus. Mentida, tenim tanta varietat d'estipes que realment aquesta, en aquest cas, la pennata jo ja l'he vist en jardins i s'utilitza i més d'un viver la ven, però esclar, les possibilitats que ens generen, a més, no entrarem al tema de les exòtiques invasores, però gran part de les gramínies són invasores, és un tema candent, com a professor de l'escola agrària estem molt a damunt d'això, estem dinamitzant els cursos, precisament, actualment. Bé, en mode d'exemple tindríem aquí una altra estipa, la capilata. Precisament també dir-vos, com que tenim tanta varietat d'espècies, tenim gran possibilitat d'adaptar-les en diversos ambients, siguin més de sols pobres o de radiacions altes, més salins o menys salins, ja parlaríem de les hemòfiles o els elimus, molt més resistents a la salinitat. Aquí tindríem el cas pràctic del Brachypodium retussum, habitual en terrenys calcaris, pedregosos i bàsicament sense rec. L'estipa tenacíssima, que no és tant d'aquesta de la Barcelona cap amunt, que dic jo, de la Catalunya vella, però a la que baixem de Barcelona cap avall ja tindrem uns herbassars constituïts pràcticament per estipa. Entremig n'he colat un parell que les menystenim també i que donen unes qualitats paisatgístiques i de biodiversitat associada, entre elles, com ara podríem tenir la Philantes. No sé si mai heu menjat la flor de Philantes, era el carmelet dels nens abans de pagès. Són de les millors en temes d'apicultura, perquè produeix molt de nèctar i genera increment de biodiversitat espectacular, molt resistent i va sense rec, per descomptat que va sense fitos. He inclòs els Asphodelus, el gènere Asphodelus. He estat 15 anys visquent a les Illes Balears, és una de les peces claus del paisatgisme balear. Nosaltres en tenim una gran varietat, des de l'alta muntanya fins a les vorals de Carradella, on tindríem l'Aestibus i un seguit d'Asphodelus. També crec que podrien ajudar a constituir aquest paisatge de l'herbassar. Ara, com a anècdota també, que ho tinc a dalt de tot, seria Tudela. Us convido a tots a anar al Cap de Creus, a viatjar, a visitar el paratge de Tudela, restaurat per en Martí, que va guanyar un premi europeu fa temps, en Martí Fran. Posaré 2 exemples d'ell, perquè som de Girona. Però comentar-vos, aquí el que vull encetar amb aquest tema és el concepte de comunitat. Plantar una espècie en un jardí, tinguent-la com a concepte de gerro, mira, aquesta em donarà això i tindrà aquest color, aquest moment de l'any, i mira, faré aquesta poda. Això és una mica un concepte absurd, l'hem d'evolucionar, l'hem d'integrar ecosistèmicament, al mateix temps que el concepte de comunitat ens donarà resiliència, perquè al final les plantes s'ajuden entre elles. Què vinc a dir amb això? Quan aneu a visitar Tudela, i si més hi ha paisatgistes per aquí, algun dia s'han d'inspirar a l'hora de fer tant de jardins que tenim a la costa, aneu-hi, visiteu i direu, oh, mira, aquí hi ha un Asteriscus maritimus i hi ha un Helichrysum, hi ha una cinerària. Jo no us dic només que m'identifiqueu les espècies, sinó que us mireu amb quines espècies estan lligades, quina espècie té al costat, el per què, i com he dit abans molt ràpidament, cada una de les plantes alliberarà uns fenols, uns terpens, unes substàncies de defensa. Si jo allibero un fenol i al meu costat allibero un terpè, al final el que estic fent és apartant els insectes que no li agraden els fenols i apartant els dels terpens. No us preocupeu, la pol·linització és superior en el món, en el sentit que elles ja s'encarregaran de traure l'insecte que necessitin per reproduir-se. Però quan viatgem, i aquí veiem un parterre, aquí trobaríem més de 50 espècies per metre quadrat. I us ho dic molt així, en números baixos, són molt més. I si ens miréssim ara aquí, l'Asteriscus maritimus, tenim el fonoll marí, al final és entendre per què les trobem juntes. Un cop jo les entenc i per què es troben juntes, jo això ho puc reproduir en un espai d'herbassar o de jardinat humà, de verd humà, que diríem, sí? Vinga, a partir d'aquí, res, faig una mica de llistat de 4 gramínies, la mèlica, els Brachypodius, bromus, tal, una que és brutal, que és l'Orisopis, la miliàcia, aquesta ens dona unes alçades brutal, genera unes
bueno, és que paisatgísticament la trobo preciosa, però per altra banda no la trobo comercialment com per trobar-la. Al final jo a casa em faig els vivers, tinc l'amica meu per terra i procuro treballar-les a casa precisament per això, perquè no en trobo comercialment. Dir-vos que tema càrex, tema brachipodius, o si més no, les estipes, o inclús que venen ara les hiperrènies, bueno, hem fet un pas endavant, però ens en queden molts més, no? Com deien abans, caminant es fa camí i encara ens queda caminar. Per altra banda, introduir-vos el tema dels serveis ecosistèmics. Tots parlem de la fixació de carboni i no hi ha una planta de creixement més ràpid i de cicle ràpid que les gramínies. Utilitzem les gramínies. A més, dir-vos que aquí hi ha molts de punts, els de proveïdors de serveis ecosistèmics, hi ha un fotimer de coses, però creieu-me, quan parlem de serveis de suport, que diu formació de sòl, reciclatge de nutrients i producció primària, que això les plantes són les reines i les gramínies unes cracs, però per altra banda hem d'entendre que sense biodiversitat no tindríem res d'això. Al final la biodiversitat és qui ens crea la resiliència, és qui ens millorarà les condicions del sòl, és qui ens donarà l'aigua que veurem ara amb les ampolletes, i al final tot rau amb la biodiversitat. I amb això el que us voldria dir, m'he estat anys barallant amb empreses del golf, allà vaig conèixer en José, sí, coincidíem molt, ell més de gramínia, jo de totes les perifèries del golf. De fet, d'aquí me ve una mica el reconeixement europeu, el Premi Anglaterra i un internacional, cosa que quan un anglès es fixa en tu dius, ostres, jo et tenia dalt de tot i ara ja ens podem mirar face to face, m'encanta, I like you, no? I el que volia dir és que, al final, quan treballes en les empreses i estàs allà lluitant perquè apliquin una coherència del seu verd, tu et diu, no, és que ja som sostenibles, hem invertit 300.000 euros en plaques solars i hem ficat aquí, ens hem gastat 1 milió d'euros en tema de reducció d'aigua. I dic, perdoneu, i la biodiversitat on la tens? Per què no me tens en compte la biodiversitat? I abans hem parlat de l'aigua i donem per fet, ja que hem de reduir el consum de l'aigua, i donem per fet que energèticament hem de ser sostenibles, però per què no tenim en el plat del dia el concepte de la biodiversitat? Penseu que sense biodiversitat no hi ha l'aigua que tu després estalviaràs. Sí? Revaloritzem aquest concepte, anem-lo a treballar. És a títol d'incís, amb això dir-vos, vindria la següent, on podem aplicar aquest verd urbà? Això és la muntanya de Laó, una ruta del Cinturó Verd de Girona, fet per en Martí també, amb un conveni amb l'Ajuntament. Ja porta molts anys funcionant i és una idea maca perquè el ciutadà que l'està visquent, que l'està aprofitant, es va ficar de moda amb el confinament, és una anella que ens dona la volta a la part oest, depèn d'on miris la ciutat, però seria l'est o nord-est de Girona, i ens proveeix a la ciutadania d'un espai verd, però al mateix temps, ecològicament, que això els ciutadans no ho tenen ni per què saber, ni molt menys els jardiners, molts cops, sinó el que l'ha dissenyat o el que l'està pagant per poder tenir-lo, al final ens està proveint de què? De la famosa xarxa verda, de la famosa connectivitat. Ens està proveint de què? D'ecosistemes que hem perdut per abandonament del món rural o perquè l'agricultura ha tendit cap a una dinàmica que no és sana, i parlant clar, a part de l'agricultura actual genera desertització, a grans traços, on neix l'agricultura és on tenim els grans deserts planetaris, i al final és una manera d'integrar el que sempre busquem, que sigui bonic, que ens sigui funcional pels homes, tot això ho fem pels humans, al final, però, nois, quan fem una feina, que ens resolgui més problemes que no només aquell que el ciutadà vol anar a passejar, sinó que ens sigui funcional. Un altre exemple claríssim és el Parc de Platja d'Aro, Parc de l'Estany. Aquí trobarem espècies d'ocells i d'insectes únic, i aquí m'agradaria treballar el concepte de connectància, que seria que quan un ocell vola o un insecte vola, a cap d'una estona ha de baixar en un hàbitat, un ecosistema semblant a l'inicial on t'has arrencat el vol, i això no sempre ho tenim. Això ho tenim molt clar amb les zones d'aiguamolls i les zones humides, però no ho tenim tan clar amb les zones d'herbassars i tota la fauna associada als herbassars. Dir-vos
I ara entro dintre aquest tema, dintre el que seria el concepte d'ambientalització. Quan fa 10 anys vaig començar a ambientalitzar jardins, me deien idealista.com, ara s'ha fet una guia i n'hem de fer moltes més d'històries, i és que si jo tinc una mica de parc i li fico una mica de rocalles, sorres i 4 aromàtiques, basant-me en el llibre de la Georgina Lins, de l'IRTA, que ha fet un llibre d'insectes per consumir insectes, i aquí lligaríem tot el tema de gestió integral de plagues municipal. De fet, he creat la figura de tècnic en biodiversitat municipal, no tècnic de medi ambient. Això ja ho farà tota la paperassa i mirarà els abocaments. No, tècnic en biodiversitat, treballar la ciutat com un ecosistema integrat, on tenim gran paper. Dir-vos que petites rocalles, la quantitat d'òsmies, sírfids i de consumidors d'insectes incrementa brutal, que en menys d'una setmana, de 15 dies, un mes, comencen a aparèixer sargantanes, que me fan les postes les sargantanes, que totes les llagostes se'n van amagar a la rocalla, però si jo tinc un espai una mica més gros, puc arribar a tenir, aquí sota el cap d'en José, puc arribar a tenir, si estic treballant d'un agroturisme, d'un camp de plaques solars, d'un càmping o d'un camp de golf, en aquest cas, puc arribar a tenir llangardaixos i espècies que en els visitants i el propietari queda bavejant, en aquest sentit. Ell viu en un terrari, ja no ens fa falta tenir un terrari a dintre casa i veure com aquell ratolí va aquí, o aquell hàmster, o aquell llangardaix. No, jo et faig viure dintre un terrari. Al final, treballem aquest concepte d'ecosistema integrat que necessitem. Sí? Per acabar, dir-vos que això és una qüestió innata de l'animal que portem a dins, d'aquells inconscients. Quan un paisatge és atractiu i el trobem bonic, intrínsecament, en el nostre inconscient, hi està veient la biodiversitat. Racionalment no en som conscients. Segurament més de la meitat de vosaltres, o tots, o molts, un percentatge molt gros, hem nascut i viscut a les ciutats. No hem, com abans els avis, els rebesavis o els tataravis, tenien un concepte de formar part d'una comunitat vegetal i animal, d'un ecosistema. Ara ens hem apartat d'aquest ecosistema, però l'animal intern el visualitza com a tal. Quan un veu un paisatge desintegrat, en regressió, deteriorat, dius, oh, que és lleig. Tu mires els paràmetres de biodiversitat i veus que realment té poca biodiversitat. Tu mires un paisatge bonic, endreçat entre cometes, paraules no de biòleg, sinó d'anar a peu pla. I veus aquella bellesa, tu mires un índex de biodiversitat i el veuràs alt. El que vinc a dir és que la bellesa és biodiversitat i al final incorporar bellesa als jardins és incorporar biodiversitat i sostenibilitat. En definitiva, gràcies. M'he allargat gaire o no? Quanta estona tenim? No tenim estona? Hem fet una taula rodona, no ben taula, però bueno. No. Gràcies. No sé, jo volia fer algun comentari, però potser que passem directament a les preguntes. Algú té preguntes? El privilegi d'estar aquí dalt. Sí? Val, doncs. Un moment, només volia preguntar-vos una cosa, així en general. Està clar que el que hem vist és que necessitem un canvi de mirada, no? Llavors, segons vosaltres, què necessitem per fer aquest canvi de mirada? Que vosaltres ja la teniu, aquesta mirada, no? Fer aquest canvi de mirada extensiu al públic en general. Jo crec que en el meu món, almenys, sortir de la zona de confort, tenir ganes de treballar. I tothom fa el que ha fet tota la vida perquè és còmode i no li dona problemes. Tenir ganes d'experimentar i conscienciar-nos de que cal fer aquest canvi, no? Consciència. Sí. Si obrim la consciència, te n'adones que estàs fent les coses malament. I coneixement, va associat a la consciència, sense coneixement. Jo al final he arribat a unes conclusions. Jo soc fill de neorural, m'he criat a la muntanya i m'he passat 15 anys en una universitat. Vaig fer biologia, enginyeria agrònoma, forestal, paisatgisme, màster. I quan arribes i acabes tot, dius, nois, m'estan explicant moltes coses i quan ho poses al peu pla, dius, punyetes,
per què es fa tan malament tot? Per què sembla que ens haguem d'entrebancar? L'home és l'únic animal que s'entrebanca, no? 2 cops amb la mateixa pedra. 2 i poder 3 i poder 4. Títol de... És que m'allargo molt, sempre parlant, tinc molta xerrameca. Però si us mireu on neix l'agricultura a l'Àsia, és on tenen el desert més gros. Si veiem on a Europa o l'antiga Europa ens neix l'agricultura, és on tenim el desert més gros. L'Aràbia Saudita, el desert de l'Aràbia, allà neix l'agricultura, la plana de Mesopotàmia, allà neix l'agricultura, que hi tenim ara. I allò van desertitzar a pico i pala, no amb maquinària que pesa tones i que ens allauren i ens arranquen el terra i fan aixecar núvols de pols i amb multitud de químics que anem llançant. Per tant, està clar que accelerarem aquest procés. Ja l'hem vist. Parleu amb arqueòlegs, parleu... Ara, Xina té el gran projecte de renaturalització i restauració d'aquests hàbitats i ho estan aconseguint, i molt ràpidament. Però el problema és, no sé, és com si fóssim un transatlàntic amb una inèrcia que, sobretot econòmica, perquè jo us he dit de coneixement, el coneixement el tenim, però veiem què passa amb l'economia mundial, no? Ja a nivell polític hem fet un retrocés, sembla que anem a buscar valors d'abans del segle XIX. O sigui, apel·lar a la consciència i a les ganes de canviar les coses de cadascú, no? Carles, vols dir... I explicar, vull dir... I explicar-ho. Tot aquest coneixement que tenim, vull dir, això ho hem de transmetre i la gent ha de saber que les coses es poden fer d'una altra manera. Perquè fent-ho igual sempre obtindrà els mateixos resultats. Vull dir que, bueno, no sé, hem d'anar avançant. Però això, anar picant pedra i sobretot jo crec que conscienciar i explicar. Molt bé. I perdoneu, que a vegades... Ja acabaré, però tenim una inèrcia econòmica que molts cops no ens creiem que el petit jardiner o el petit venedor, sobretot els que estan utilitzant productes, els que treballen en el món de la jardineria, són en principi i al final els que hauran de canviar. Els que haurien de canviar. Què vull dir amb tot això? El que té el negoci muntat venguent una cosa, i ara no el tanto, perquè això s'entén, és perillós, però és perillós. Però és com la inèrcia política. Al final, si la gent no s'aixeca i es manifesta o fa el petit canvi de dir aquells estan fent allò, doncs jo faig boicot i no vaig a comprar allà i busco una alternativa, al final, si no es compra una idea o un producte, al final no s'acaba produint. No és només comprar, sinó també és canviar de tècniques, canviar de maneres de fer les coses. Completament. Perdó, que per allà hi havia una pregunta que m'agradaria que la gent també participés. Hola, bon dia. Se'm sent? Sí. D'acord. Bueno, primer de tot, felicitats per la taula rodona i a tots els ponents. Crec que ha estat fantàstic i ens ha obert molta inspiració i molt de coneixement que heu aportat. Soc Clara Rovira, que soc responsable de biodiversitat de l'empresa de Veolia, el que abans coneixem com ACBAR. Som gestors d'infraestructures públiques de l'aigua, però justament la meva feina va sobre la part del verd, de les infraestructures. I fa molts anys, i a més molt del costat de l'administració, de gestionar aquestes infraestructures. Crec que hi ha coses interessants i en la pregunta que deies, per exemple, cal també que l'administració, que aquests ajuntaments, que aquests municipis, i més enllà del tècnic que porta el tècnic municipal, com podia ser Carles, o els responsables de les àrees verdes, cal que el polític de dalt del tot també sigui sensible i sigui conscient de la importància de la biodiversitat o de la importància del verd més enllà de que sigui un verd ornamental. O sigui, ja hem abandonat el verd ornamental. El verd ara és un verd funcional. I perquè sigui un verd funcional cal lligar-lo a biodiversitat. I també el tema del canvi climàtic. Ens fixem molt en canvi climàtic i en com podem combatre el canvi climàtic, però al final una eina important i que va lligada és la biodiversitat. O sigui, són les dues cares de la mateixa moneda. O sigui, hem de treballar biodiversitat per atacar canvi climàtic. No només ens hem de fixar en el tema de l'aigua. Llavors, aquí és, com comentava l'Oriol, de treballar amb aquesta mirada d'hàbitats, que dins de la zona urbana podem tenir aquestes connectivitats, però això és
un canvi tan gran de concepte que hi ha molts ajuntaments que ja hi han fet aquests canvis, no? I a poc, i també entenent que que la ciutat no és com una zona natural, sinó que hi ha una sèrie de pressions, de problemàtiques, i sobretot quan entrem a grans ciutats, i que no tota la vegetació és vàlida, diguéssim, l'autòctona, però sí d'entendre llavors i de treballar fins on arriba la biodiversitat, fins on arriba aquest verd funcional i aquestes connectivitats, o sigui, és canviar totalment la mirada. Però això ha de ser el de dalt de tot, que també que ho tingui, perquè el tècnic probablement ho arribarà a tenir, però si des de dalt de tot no hi haurà un suport en això, el de dalt de tot li diu, escolta'm, deixa't d'ocellets i de tonteries, jo vull aquí, el verd ben net, ben segat i ben tal, no? I és qui al final decideix sobre el verd urbà. I després també volia, i ja acabo, volia comentar el tema dels herbassars, molt interessant, crec que ens queda molt per avançar, parlava l'Oriol de gramínies, nosaltres hem experimentat molt amb herbassars, justament aquí també a Olot tenim, l'avantatge que donen les instal·lacions és que són molts metres quadrats de zona verda i pràcticament gespa. Llavors hem volgut canviar les gespes i treballar amb herbassars i amb prats de dall. I llavors hem volgut també mesurar quin és el benefici d'aquests prats de dall. Llavors l'experiència, al final, no qualsevol cosa pot ser un prat de dall, no qualsevol cosa la pots deixar evolucionar de forma natural, perquè al final, i sobretot amb les gramínies, pot ser que et trobis que la biodiversitat va disminuint al llarg del temps perquè tens unes gramínies rizomatoses o plantes amb molt estolor que al final et segresta la comunitat i va cap a menys, o tens espècies invasores que si deixes evolucionar aquest prat, doncs Oxalis prescaprae o altres espècies que et poden llavors generar cap a menys biodiversitat. Per tant, els herbassars bé, ara hi ha també molt coneixement en com hem de treballar aquests herbassars i nosaltres, per exemple, les experiències que hem volgut fer amb prats de dall, sembra aquí en col·laboració amb el Parc Natural de la Garrotxa, que tenim un projecte justament d'estendre aquests prats de dall en zones agrícoles, doncs amb aquestes llavors de prat de dall, doncs l'èxit és relatiu, o sigui, no sempre ens funciona. Llavors és molt coneixement també que s'ha de desenvolupar. Ens falta coneixement, no? I ens falten guies, i ens falta gent que ho escrigui, no? Això, que expliqui les seves experiències. Dins un prat hi han d'haver animals també, herbívors, per exemple. M'estic mossegant la llengua. Hem d'introduir moltes coses, perquè un prat funcioni, no sé què vol dir que un prat hagi de funcionar, però suposo que es mantenir aquella estètica, es mantenir aquella gran biodiversitat. Hi ha moltes coses que han d'interactuar en el prat i potser en aquestes instal·lacions que estàs dient tu no les teniu... No sé, Sí, puc dir? L'herbassar com a tal és un estadi de successió primària que ens ve de fruit d'una pertorbació. I paral·lelament, quan ara fem projectes de rewilding, el primer que has d'incorporar per mantenir l'herbassar és una pertorbació constant. Aquesta pertorbació constant en diem herbívors, que en l'ecosistema humà li diem jardiner, perfecte. Però no és l'herbívor, són els herbívors. Tothom sap, la cabra menja més llenya, el xai menja més herba, però el burro menja més llenya que llenya i el bisó europeu, que ara aviam si el acabem duent, encara menja més llenya que els altres. Al final, uns es menjaran més la llenyosa, l'altre més les herbàcies. Però necessitem una pertorbació constant. Aquests herbívors, al mateix temps, han d'estar en sintonia, perquè puc fer o una sobrepastura o un dèficit de pastura, al qual ja m'entraran les arbustives i me començarà a colonitzar una de les plantes dominants i me dominarà. En definitiva, són dinàmics. L'equilibri, com deia les Rodinger, Premi Nobel de Física, la vida és un equilibri desequilibrat. L'ideal d'equilibri no existeix. L'equilibri és la suma de petits desequilibris que tenim.
me creix molt l'herba, de cop arriba l'herbívor, pum, arriba el jardiner. Sí? Vinc a dir, hem d'entendre aquestes dinàmiques, hem d'entendre que necessitem jardiners i hem d'entendre que necessitem actuar per treballar la biodiversitat. L'actuació poder no serà com un camp de golf, les segues 2 o 3 cops per setmana, està clar, perquè jo no busco aquesta finalitat. Però com a mínim necessitaré una sega de C3, que serà al juny, i una sega de C4, que me serà al setembre. Sí? Necessito generar aquesta pertorbació. Sense pertorbació, està clar, es col·lapsa aquest ecosistema i perdo biodiversitat. Sí? Per altra banda, si treballem des del concepte de comunitat vegetal, el que us deia abans, les plantes entre elles s'interrelacionen i on no arriba una, arriba la que està al seu costat. I amb aquest concepte vull dir que per una banda agafen molta més resiliència, perquè a més es passen nutrients i aigua i tal, i per l'altra evitem un dels grans problemes, que és la colonització per part d'exòtiques invasores. Per tant, treballem-ho no com a ecologistes, és una altra paraula això, no soc ecologista, jo soc ecòleg, o me vull considerar ecòleg basant-me en la botànica i la biodiversitat com a bases de tot l'ecosistema, i a partir d'aquí, si tenim això una premissa, ens agafem una mica en Margalef, aquell fa molts anys que va escriure en Margalef, però si l'incorporem una mica en els cicles dels nutrients, els cicles dels carbonis, i veiem les problemàtiques actuals, està clar que tenim una eina brutal amb els herbassars. Està clar també que hem d'aprendre a treballar-los. I hem d'aprendre a entendre'ls i conèixer les dinàmiques. A partir d'aquí... Oriol, tot passa també perquè la jardineria no és només jardineria, sinó, com deia, ara no sé qui ho va dir això, que no m'ho invento jo, ja m'agradaria haver-m'ho inventat, que el jardiner ha de ser una barreja entre un artista i un ecòleg. La jardineria ha d'anar una mica cap aquí. El que va fundar l'escola de... Rui Tudori. Sí, és un escrit. La gestió que fem... És artista i és ecòleg. Hem d'entendre... Artista, a veure, poder són paraules majors, no sé, però hem d'entendre l'ecologia de les coses, que jo no ho vaig estudiar, això. Ara la jardineria ha d'anar cap aquí, i l'ecologia. Em sap greu que hi ha una altra pregunta aquí davant, que sí? Ja no? I l'última...